Hola, sóc Alexandre Bataller i coordino el projecte Geografies Literàries. En esta presentació tractarem la qüestió dels llocs literaris. La literatura té una vinculació amb el territori i de vegades hi ha territoris que han esdevingut mítics a l'estar tocats per la literatura, com mostra aquesta imatge de la Manxa. En altres ocasions hi ha ciutats que han estat recreades per les mateixes obres literàries, com seria el cas de Lisboa i Pessoa, o poden haver cases museus d'escriptors que singularitzen una ciutat, com en aquest cas el Museu de Kafka a Praga, o fins i tot personatges de ficció que serveixen de marca literària d'algunes localitats, com en aquest cas la Dulcinea del Toboso i el Quijote a la ciutat del Toboso a la Manxa. En algunes ciutats, com a Londres, s'ha senyalitzat literàriament a través de plaques des de 1867 els llocs on han viscut o estan vinculats a determinats autors, com esta mostra de Virginia Woolf a Londres. Fins i tot existeix un turisme de tipus literari que busca els llocs literaris, com seria este cas extrem de Harry Potter i la plataforma 934 de l'estació de King Cross, on els seguidors de la saga pensen que se pot travessar aquest espai víctimes de les lectures i de les pel·lícules del Harry Potter. Per tant, per definir què és un lloc literari, ens basem en la tipologia de 25 llocs determinada per Llorenç Soldevila, des del lloc on va néixer, on va viure, on va escriure o morir un escriptor, les cases museu, els llocs immortalitzats per un text, els monuments a escriptors, etc. Fins i tot llocs i personatges lligats amb la tradició popular, com són les llegendes, les rondalles, en territoris de natura. Un exemple seria la casa on ha viscut un escriptor, com esta placa d'Ausias Marc al carrer Cavillers de València. La mateixa tomba on està soterrat Ausias Marc a la catedral de la ciutat de València. O llocs com Arenys de Mar, que el seu cementeri ha esdevingut un espai literari des que Salvador Espriu escriguera Cementeri de Cinera. Quan Miquel Costa i Llobera escriu El Pi de Formentor, està posant una nota literària a la península de Formentor en la illa de Mallorca. Des d'aleshores, aquest espai esdevé un espai literari. Quan Josep Pla parla de l'Empordà, o en aquest cas del far de Sant Sebastià a Palafrugell, on ell diu que era el lloc més singular de tot Catalunya, està posant el focus en un espai que esdevé des d'aleshores literari. L'Albufera de València és un espai literaturitzat, des de la famosa Cañas y Barro de Vicente Blasco Ibáñez fins a arribar a la mateixa obra titulada L'Albufera de València de Joan Fuster, on en aquesta imatge s'està fent una visita a aquests espais literaturitzats. Hi ha carrers dedicats a escriptors, en aquest cas a l'escriptora Carmelina Sánchez Cutillas Altea. Hi ha carrers que fins i tot els personatges literaris poden tindre un nom de carrer, com és el cas de Gandia, que ha dedicat carrers a la Carmesina del Tirant lo Blanc o al personatge de ficció La Delicada de Gandia. Els carrers de les nostres ciutats poden tindre elements, imatges, textos literaris, com seria este cas també de Gandia, on apareixen uns versos de l'Ausias Marc Veles Events. Les ciutats també tenen monuments dedicats a escriptors. A la imatge està el cas de l'escultura dedicada a Vicent Andrés Estellers a la ciutat de Burjassot. Fins i tot, els cementeris són llocs literaris en funció dels autors que poden ser soterrats. En la imatge trobem la tomba del poeta Vicent Andrés Estellers a Burjassot. Les cases dels escriptors de vegades poden estar senyalitzades, com esta casa a Castelló de Pasqual Tirado, l'autor de Tombatossals, o Carles Salvador, que trobem plaques del lloc on va néixer, al barri del Carme de València, on va viure a Benimaclet, o on està soterrat també a Benimaclet.
el poeta Llorente, a València. També tenim plaques del lloc on va viure o escultures que li són dedicades a la mateixa ciutat. Isabel de Villena va escriure la Vita Christi al monestir de la Trinitat de València i, per tant, és un lloc literari, com us recorda la placa que hi ha a la mateixa portada del monestir. Al carrer de Cavallers de València, molts dels seus palaus gòtics són espais literaris en funció de les tertúlies literàries del segle XV que s'hi van produir, com per exemple en la imatge el Palau de Berenguer Mercader. Un poema visual al carrer, en aquest cas de Joan Brossa, una escultura, té una funció literària, com mostra aquest poema visual del Velòdrom d'Horta de Barcelona del poeta experimental Joan Brossa. Autors clàssics, com Vicent Ferrer, són autors que per la seva literatura sermonària trobem referències als llocs on va predicar o també a les obres de teatre anomenades miraclets que se dediquen a la seva memòria. Les plaques que parlen de literatura poden parlar, com en aquest cas, de la primera obra publicada a la península, com aquesta del carrer Portal de Valldigna, la Casa de les Roques, on se guarden les roques, que són artefactes de teatre mòbils de la processó del Corpus, són espais també literaris. Les llegendes associades, en aquest cas, a les 300 donzelles lleidatanes de la Catedral de València, són també un testimoni literari de literatura popular, com la plaça del Miracle del Mocadoret, que evoca un conegut miracle de Vicent Ferrer. Fins i tot la famosa llegenda del dragó del patriarca la podem visibilitzar a través d'este caimà que hi ha a l'entrada de la mateixa església del patriarca de València. Com hem vist, els escriptors poden tindre dins de les ciutats monuments. Seria el cas de l'escultura del poeta valencià Ausias March a la ciutat de Gandia. Les cases museus dels escriptors són espais per a reivindicar i per a servir de mediació en l'obra literària dels autors. La casa valenciana més antiga dedicada a un escriptor és la Casa Museu dedicada a Sorín, a Monòver, inaugurada en l'any 1967. Una altra casa dedicada a un escriptor és la casa de Blasco Ibáñez a la platja de la Malvarrosa de València. També la casa d'un escriptor viu pot ser un lloc literari. En la imatge tenim a l'escriptor Josep Piera, que viu a la Droba, a Gandia, a la seva casa, que també esdevé un espai literari. Els espais literaris també poden ser espais que se creen a través de les obres literàries. Per exemple, les bústies de correus de l'Oficina Central de València, des que foren literaturitzats per l'escriptor Vicente Muñoz Puelles en Òscar i el León de Correos, són un espai literaturitzat. Per tant, són un lloc també literari apte per a la mediació literària. Llocs de recent construcció, com la Ciutat de les Arts, des del moment que tenen obres literàries que parlen d'ells, esdevenen també uns espais que estan tocats per la literatura. Seria el cas de la Ciutat de les Arts i el professor d'Història de Joan Francesc Mira. Fins i tot una marca literària, un nom, com per exemple Belles Events, que és el nom que té l'edifici de la Marina de València, és un espai que té una marca literària, per tant també és un lloc literari. Passant a una obra clàssica valenciana com el Llibre de Meravelles, a la portada original es parlava de les baranes del riu. Les baranes del riu, dins de l'obra, són considerades uns espais relacionats en els amors efímers, apressants de la postguerra i, per tant, des d'aleshores, totes les baranes del riu Túria són un lloc literari. Per acabar aquesta presentació sobre llocs literaris, vull referir-me a la representació cartogràfica que podem fer d'aquests espais. Em referiré a la web Endrets, que representa el projecte Geografia Literària de Llorenç Soldevila.
En aquesta web podem trobar representats els llocs literaris d'aquesta obra sobre un mapa en el qual s'hi afegeixen locucions i els textos de cadascun dels llocs literaris, de manera que el visitant d'aquests espais pot fer visites a través del territori. Per tant, deixem oberta la porta a una idea que tractarem en una nova presentació de com dels llocs literaris passem al concepte de ruta literària.